Per què paguem ChatGPT? Ho he entès bé? Per què paguem ChatGPT? Pel que fa al tema del ChatGPT, sobretot el ChatGPT és per comunicació, però sobretot també per la sistematització de processos. Llavors, hi ha àmbits com el posicionament SEO, per exemple, o la planificació de campanyes, o la sistematització d'accions, o la transició dels àudios, que el ChatGPT ens pot ajudar a fer. També li vull comentar que aquests 19.000 euros no són ChatGPT. Els 19.000 euros és per tot el sistema de càmeres que farem servir i del que és el sistema que farem servir per poder transcriure directament tot el que passa al plenari que no s'hagi de fer de manera manual. Hi ha una petita part, no em facin dir si són 1.000 i escaig d'euros o 2.000, no ho recordo exactament, que és el ChatGPT. Els ajuts socials pateixen una retallada de més del 30% en relació a aquests 2 últims anys. O sigui, no sé per què hem de baixar aquests 55.000 euros i som capaços de pujar 50.000 euros en comunicació. Això jo no ho comparteixo. Comunicació i propaganda. Una pujada de més del 40%, d'una sola partida. Pràcticament s'ha doblat en 2 anys. Això mereix alguna explicació. És realment la publicitat i propaganda més necessària que altres necessitats que té el municipi? Això és la ideologia i això és el que vol demostrar l'equip de govern amb el pressupost. Es una barbaridad, los 193.000 euros en comunicación, lo que ha subido, teniendo en cuenta el estilo, por decirlo de alguna manera, de la comunicación que tenemos en Olesa, ¿no? Completamente partidista y poco neutral, por no decir nada. Tirar el dinero básicamente para los ciudadanos que solo ven que el gobierno de turno usa los medios de comunicación solo y exclusivamente para ellos.